Doncs aquí estem, a punt d'entrar a l'òpera. Hola, què hi feu aquí? Home, a veure l'òpera. Molt bé. Aquí. Aquestes noies que s'amaguen també són del nostre institut. I normalment, ja se sap, la gent que s'amaga acaba sortint més estona. Doncs aquí estem. Professors de l'òpera. Mitja part, és a dir, entre el primer acte i el segon acte. Sortim. Aquí estem esperant que comenci el segon acte.